La reforma laboral els ha somrigut? Nosaltres la reforma laboral ens dona un marc en el que pensem que ens pot permetre adaptar-nos amb els canvis que actualment necessita Per el què? Perquè els sistema. permet acomiadar més barat? No, i aquest és el gran... Jo penso que el debat de la reforma laboral portat en el número de l'acomiadament o el volum de l'acomiadament és demagògic. Inclús jo penso que és un debat que no és bo per al nostre país, perquè la reforma laboral no tindria que ser l'acomiadament. La reforma laboral hauria de ser i ha de ser el marc en el que es pugui permetre la contractació i la descontractació, o sigui, la flexibilitat, d'una manera que es puguem adaptar als canvis que està tenint la nostra economia. Si no fem un canvi en el nostre marc laboral que pugui permetre aquesta realitat, i el que tenim és un mercat que tingui rigidesa i que, a més, qualsevol decisió condicioni la continuïtat de les nostres empreses i, per tant, la possibilitat de donar llocs de treball, ens estarem equivocant. Ser un marc que precaritzi, però a benefici de la capacitat de donar feina a més persones? No, Està parlant d'això? No, perquè si nosaltres anem al concepte de precarització, estem també desvirtuant. El més important que tenim en una empresa és el capital humà, pràcticament en la seva extensió. Nosaltres, aquest país, ha fet una molt forta inversió en el capital humà, molt forta. A nivell educatiu ja en podríem parlar en profunditat. Si ara no som capaços de crear mitjans que ens puguin permetre capitalitzar aquest capital humà, haurem fet una despesa en comptes d'una inversió. I m'explicaré molt clarament. Un dels aspectes que no se'n parla, i per això em sap molt de greu que quan parlem de la reforma parlem exclusivament de l'acomiadament, que en podem parlar, però em sap greu. Sí, nosaltres fins ara hem tingut eros d'extinció i eros d'alguna forma temporals. Que això el que feia és que els nostres treballadors anessin a engreixar el que sí que és realment el drama del nostre país, que són les dades de l'atur. El que s'està plantejant, per exemple, la reforma, és la possibilitat que una empresa, més que la gent se'n vagi a l'atur i que, per tant, es tingui que descapitalitzar l'empresa, torno a parlar que en un entorn de petita i mitjana empresa això és dramàtic, perquè quan ha tingut que fer un ajust per falta de demanda, ha tingut que procedir amb unes indemnitzacions amb això que explicaven anteriorment, la seva capacitat de capitalització de l'empresa, i, per tant, no només hi ha gent que no ha enviat a l'atur, sinó que l'empresa queda tocada per la seva viabilitat i continuïtat, perquè, tornem a repetir, s'ha descapitalitzat, ha d'anar al mercat financer, li demanaran garanties que no té, en la qual hem despedit una sèrie de gent i la gent que queda en una situació complexa. Si realment aquesta reforma laboral ens permet que la gent no se'n vagi de l'empresa i, per tant, no tinguem gent a l'atur, que la gent continuï treballant i ajustem amb aquesta empresa perquè aquesta empresa sigui competitiva, jo crec que estarem treballant en la direcció correcta, perquè no ens equivoquem. El problema que tenim és un problema de competitivitat i de productivitat. Bé.